Vosaltres voleu un Castelló modern, innovador, amb treball per a tots, referent de qualitat de vida, sostenible, en igualtat d'oportunitats, un Castelló amb ocupació, amb cursos de formació per a tot el món, per renovar-se professionalment, que tingui suport en la recerca de treball. També voleu que es faciliti la creació de noves empreses, que recolza el nostre teixit empresarial, lluitant contra els impagaments. També voleu, i ho heu dit i ho heu signat, una xarxa pública d'escoles de 0 a 3 anys per als criteris pedagògics de qualitat i voleu, com hem llegit, un major grau de benestar amb una atenció social i sanitària pública i de qualitat. També voleu que l'ús del valencià avanci a Castelló per tindre una ciutat en identitat. I heu triat millorar la programació cultural, que bona falta ens fa. Voleu tindre una xarxa de transport públic que comuniqui tots els barris de la ciutat com cal, però també voleu millors comunicacions de la nostra ciutat amb la resta del món. De fet, ara mateix que tindria que estar així és Vicent Massà, que com que treballa fora i ha tingut que vindre en tren, i el tren, com que tampoc no és massa puntual, el tren porta una retallada de mitja hora. Voleu millors comunicacions en el món, però voleu també que Castelló utilitzi i promova les energies renovables, amb pràctiques polítiques poc transparents o directament delictives. Per això voleu que els regidors i càrrecs polítics facin pública una declaració de béns i donen compte als consells de districte de la seva feina al servei de la ciutadania. I també voleu que se reduïsquen assessors i assessores i despeses innecessàries i que l'Ajuntament us expliqui clarament com gastan els vostres diners. Sou vosaltres els que decidireu el futur de la ciutat. Es tracta entre tots de fer força i que la vostra veu se senta més força que mai a l'Ajuntament de Castelló. Nosaltres no anem a l'Ajuntament a inventar-nos res, ni parlar per parlar, ni tan sols anirem, com fan altres partits polítics, a voler i cavilar com dir les coses per xinxar a l'altre partit polític, que és el que gasta la major part de les hores del dia. Nosaltres anirem a dir el que vosaltres voleu per a Castelló. Gràcies a tots per haver vingut. Mireu, acabo d'arribar ara mateix de Barcelona, no fa ni un quart d'hora que estic així, o sigui que encara no sé molt bé si me recordaré de dir-vos tot el que us volia dir, però bueno, començarem. A tots gràcies per haver vingut. Mireu, jo vinc de Barcelona i la veritat és que tenia ganes d'estar així. I tenia ganes d'estar així entre tots vosaltres, perquè no només perquè soc d'ací i vull viure així, sinó perquè estic ja cansat d'escoltar coses que la gent pensa així que no són veritat. I m'agradaria parlar un poc d'això abans de començar a dir les coses que tenia ganes de dir avui. Mireu, la gent de fora i molta gent d'ací creu que el País Valencià és l'exemple del que no hauria ser, de la democràcia que no hauria ser, dels empresaris que no haurien ser, de la societat civil que està anestesiada, de la societat civil que es creu el que ells als mitjans de comunicació com grans victòries que realment són fracassos anunciats, de l'educació pública, de la sanitat pública del País Valencià que no es mou, de la gent que tots els anys acaba votant els mateixos a pesar de la seva corrupció, del seu clientelisme, de tot això és el que la gent veu fora del País Valencià. I quan em diuen això jo us dic que no, que ja està bé, que prou a aquesta gent i prou a la gent que no ens deixa triar el nostre futur, que no treballa per millorar el nostre futur, que ja està bé, a aquesta gent que ens diu tots els dies que nosaltres només som una caricatura del passat. No, no som això. El País Valencià, Castelló, nosaltres som molt més que això. Som el millor passat i som el millor futur entre tots i nosaltres. Jo tenia ganes d'estar així per moltes coses, però és que vos veig, veig la gent que està així. I quan mira els ulls de tots vosaltres, de tots els que esteu així, no veig corruptes, no veig especuladors, no veig gent que només està en política pel seu interès, no veig res de tot això.
veig la gent que alçarà este país i que ho farà a partir del 23 de maig i que continuarà fent-lo els anys que facin falta, perquè així estem nosaltres per estar el temps que faci falta per alçar el nostre país on mai havia estat i on sempre l'hem volgut tindre. Així que, gràcies a tots. Veig gent com Enric, veig gent com Toni, que ha estat molt de temps i que estan en la política de ciutadania. Són gent que fan realitat la democràcia dia a dia, que ens representen i que fan veure que a Castelló no som de dos colors, que no som en blanc i negre, que som de molts colors, que tenim molta pluralitat i que realment creiem en la democràcia, que treballem dia a dia, fem propostes, que no estem sempre confrontant-nos, que no estem buscant problemes, que estem sempre buscant les solucions que fan un futur millor per a l'Ajuntament i per a la gent que viu i treballa a Castelló. Gràcies a aquesta gent, gràcies a Toni, gràcies a Enric, gràcies a molta altra gent que ha anat passant, estem contents i estem orgullosos de poder dir que la democràcia existeix a Castelló i que no són dos partits que s'encarreguen de segrestar-la. No, hi ha més gent i podem representar-lo cada dia a l'Ajuntament de Castelló. Les vostres propostes, les nostres propostes estan allí tots els dies i les estem defensant en la millor forma que podem i amb tota l'honestedat i amb tota la credibilitat. Diuen que hi ha gent, en les altres eleccions a Catalunya, alguns deien que tenien les mans netes. Nosaltres tenim les mans netes i la cara ben alta de dir polítics honrats, honestos i treballadors per este país. Nosaltres ens estem organitzant, cada dia som més, només cal veure així quanta gent som. Cada dia estem millor organitzats i si ens organitzem, si estem en ganes, si treballem pel nostre futur, com estem fent amb aquest procés electoral, ho anem a aconseguir. Posarem el nostre país més amunt d'on ha estat mai i això ho anem a aconseguir passant per Castelló, recuperant l'Ajuntament de Castelló i tenim un alcalde com Enric Nomdedeu que serà el futur alcalde de Castelló.